Des del 2008 estem immersos en una crisi econòmica sense precedents. I tots aquests anys el nostre Ajuntament no ha fet res per lluitar contra ella. Mentre els treballadors són despatxats i els empleats públics veuen com se'ls baixa el jornal, Alberto Fabra i el seu equip continuen com si tal cosa, ignorant el 20% d'aturats de la nostra ciutat. Prova d'això és aquest cartell. Jo també m'alegre que Mateo hagi trobat una escola, però això no aporta res a la ciutadania. Ni diu on estan les escoles, ni com inscriure's, ni els terminis. Això és gastar-se diners en propaganda i autobombo. Altre exemple de que l'Ajuntament actual ni sap, ni vol, ni pot fer res per eixir d'aquesta crisi, el tenim ací darrere la nova oficina de recaptació. Actualment el nostre Ajuntament es gasta més de 3 milions d'euros en lloguers de seus municipals, mentre en Castelló hi ha edificis públics buits, diners públics malbaratats, diners públics que no serveixen per millorar la qualitat de vida de la nostra ciutadania. Aquesta és la proposta del bloc per donar cabuda a dependències municipals que ara estan ubicades en immobles llogats. Un edifici públic, cèntric i amb bons accessos estalviaria milions d'euros a l'Ajuntament. Perquè vols un Ajuntament que també s'apreta el cinturó i busque formes de gestionar millor els diners de tots, pots decidir un futur millor. Vota bloc.